si la gent mira el net TV4 veurem per la goeleta aquesta que es diu... Miguel Caldentei. Aquí va ser involucrat i se'n va cuidar per intentar que se salvi. Ara és el tercer, va ser acabat i traduït al català. Hi ha un quatrième que és a punt de néixer. Això és la novetat, és que el tercer és traduït al català. Sí, va ser traduït al català per l'Ingrid Obiol. Això va ser un problema perquè no és exactament una traducció, és una adaptació perquè és una llengua diferent, hi ha coses que no es poden dir de la mateixa manera. Llavors hem fet aquest treball i calia trobar un traductor o una traductrice que s'emprenya dels personatges i de l'intriga i dels temes, etc. L'Ingrid Obiol és una persona que coneixia, que viu aquí a Barcelona. L'Ingrid Obiol és de Barcelona i treballa ara a la Bressola de Prades. Llavors va fer aquest treball molt bé. És un editorial d'aquí que es diu Cap Bear Edició, Jean-Pierre Guiraud, i provarem de fer distribuir a Catalunya Sur per nord-est, que és a Figueres, i aquest dijous que ve, el 23, per la Sant Jordi, anem a Barcelona, a la llibreria Jaimes, per fer aquesta presentació i una dedicatòria. El títol és Nuclear Parano, és un llibre clarament militant en contra de l'energia nuclear, perquè a França cal saber que és el país al món que és el més nuclearitzat de tots. Llavors hi ha un problema al cap de l'Estat, no sabem si el lobby nuclear o l'Estat parlen. Per exemple, quan el prefecte a casa nostra, tenim prefecte encara a França. Sí, que és el representant directe de l'Estat a cada departament, que és anomenat i no pas elegit. Sí, que no és elegit. Quan parla de la MAT, per exemple, no sabem exactament si parla el nom de la població o si parla el nom del lobby industrial nuclear. Llavors tenim aquest problema i volia parlar d'això. És un tema policiac, amb els personatges habituals, amb Paul Feder, el comissari Costa i aquesta gent, però tracta del tema nuclear i a pur vendre's, perquè hi ha particularitat, però per això cal lliure el llibre. Hi ha una sensibilitat, hi ha pas gaires, i també als anys 70 parlaven de fer una central nuclear a Porilla, que és del territori, de mobilitzar la població, clarament. Marcat per la literatura negra mediterrània, vol dir el que va iniciar amb Vázquez Montalbán a Barcelona o en Camilleri a Sicília, però també autors nord-americans com Jim Harrison, per exemple, que ve de compte en compte a Cotlliure, o en Cormac McCarthy, també, que va fer un llibre en francès que es diu La Route, la carretera, que és l'últim que va marcar. Són Rouge Tràgic a Collioure i també Malaguanyat, que és un tema d'aquí. Publicat per Cap Bear Edició, i també s'ha fet una novel·la negra d'un llibre que es diu Noir Roussillon, d'un altre editor que és Mare Nostrum. Sí, la literatura m'ha sempre interessat des del Liceu Aragó de Perpinyà, quan era més jove, sí, clar. Però soc oleicultor i l'agricultura m'interessa molt i també me preocupa de mar i de vaixells i això és una passió també. Putonets a l'Ingrid Obiol, que va fer una feina molt bona. Molt bé, gràcies.